poble cada any és més greu, més difícil, i cada any que passa estem així, i sobretot que està així, se li fan els ossos més vells i s'estan escant d'estos 20-25 anys que estem així. És la veritat. El pecat que hem intentat fer lo millor sempre que hem donat les palmes, i sobretot aquest any estem orgullosos d'haver-li de donar a un home que possiblement se la mereixia abans, com és el nostre buen conegut Ximo Lanussa, que ho té a la Universitat de València, al rectorat, al il·lustríssim senyor rector don Pedro Ruiz, y se le diu: distinguir señor, ante todo reciba nuestros atentos y cordiales saludos. Como cada año nuestra entidad, que ha cumplido ya más de 25 años de existencia, una vez más concede sus galardones al valencianismo Palmas Doradas, que gozan de prestigio no solo a nivel local, sino en toda la comunidad valenciana, así como un tercero de carácter negativo, antipremio, denominado Tabala, dirigido a personas o entidades que por dejadez o premeditadamente realizan actividad o gestión nefastas y contrarias a los intereses y identidad del pueblo valenciano. El jurado de los premios, formado por miembros de la entidad organizadora Grupo Cultural Guistarreña de Valencia, Elche, pues si no lo sabía él, ha valorado las candidaturas presentadas y tras reñidos e intensos debates, podemos acabar con estos, ha concedido la negativa Tabala a su persona en reconocimiento a sus destacados ataques a la personalidad e identidad valencianas, su clara defensa de la unidad lingüística e imperialismo catalanistas y su furibundo apoyo al pancatalanismo académico cultural más recalcitrante como rector magnífico de la Universidad de Valencia. El galardón del que se ha hecho merecedor consiste en una rama de dátiles y la escama del tronco de una palmera ilicitana, a la que suponemos usted tendrá precio. Imaginemos que sí, ya que es de este pobre. Partes inutilizables y desechables de este árbol, de ahí su carácter negativo. Acepte el premio concedido, le rogamos, remita notificación escrita al respecto. ¿Ha recibido algo, secretario? Adjuntando su currículum para la divulgación y publicidad sobre el evento en medios de comunicación y círculos sociales. Sí que tenim la figura del membre corresponent, que són persones que col·laboren en l'institut, que treballen en el nostre llavor, i els que volem reconèixer per la seva trajectòria, per el seu treball en prou de la cultura valenciana, del poble valencià en definitiva. De moment és una circumstància que només tenim un membre corresponent, el senyor Andrés Banyón de Cablet, que ha treballat i ha lluitat per la valencianitat d'eixa vila que des de 1707 va deixar de ser valenciana. I avui que estem en anys en aquesta ciutat, en aquesta història, en aquesta cultura, en aquest misteri, en aquests mil·lennis d'història, volíem fer un reconeixement a dues persones que han aportat, han treballat i que són una figura dins de la intel·lectualitat del valencianisme. En primer lloc, volíem nomenar membre corresponent per la Real Vila d'Onil, Antònia Vila Ferri. Antònia és una persona que durant tota la seva vida ha treballat per el valencià, per la llengua valenciana. Ha donat classes de valencià, ha sigut mestra, ha publicat llibres, ha replegat contes. Pensem que el seu llegat, el seu treball, el seu exemple, volem donar-li aquest reconeixement des de l'institut i que sàpiga que molts valencians la tenim present i sempre estarà en nosaltres. Antònia, per favor, si eres tan amable de pujar.
gràcies, moltes gràcies. Estic emocionadíssima. Sols agrair-vos que jo sense vosaltres no hauria pogut fer res. Si ha fet alguna cosa i us ha servit, m'alegré moltíssim. I que molts anys vau seguir lluitant per lo que una abuela com jo ja no em queda tòxic. Moltes gràcies. I seguir. És extensíssim, és una vida dedicada a la cultura, a escriure, i la segona persona i última pues és un poeta, escritor, il·licitant, és periodista, té una activitat en les redes socials impressionant, ha col·laborat en l'institut sempre que li s'ha demanat ajuda, va vindre a fer-nos una conferència parlant-nos del misteri d'Elx, és una bandera d'Elx. Teniu el millor ambaixador, el teniu en ell. Simplement agrair-li, reconèixer-li la llavor, la dedicació, el treball a este poeta i escritor Josep Esteve Rico Sobor. Moltes gràcies. És per a mi un honor que me facin, entre cometes, l'acadèmia. Esta institució és algo paregut a una acadèmia i es va fundar en la Segona República i és una institució valenciana que va tindre la potestat lingüística fa molts anys i que han estat intel·lectuals de l'època molt importants. Entonces, jo me sent un granet d'arena al costat de dunes que són el que intel·lectual, però bé, intentaré representar el poble d'Elx el millor que sé i el millor que puc. Moltes gràcies. A continuació, es dirigirà unes paraules de benvinguda i recepció com a introducció de l'acte el president del grup Cultura Il·lícita, Tonico Sansano, Josep Esteve Rico Sobor. Bon dia, autoritats, regidors, delegats de Consell, membres de la Corporació Municipal, reina i dama de les festes, personalitats, associacions, premiats, familiars, amics, gens vengudos de Monove, d'Elx, de Crevillent, Santa Pola, Petrer, Novelda, Alacant, La Vila, Sueca, Borriana, Castelló, València Ciutat, etc. Estimat públic, senyores i senyors, com a president de l'entitat organitzadora
i en nom de la directiva dels membres organitzadors d'este event vos done la benvinguda a este acte d'entrega de la 32a edició dels Premis a l'Ilicitanisme i Valencianisme Palme d'Orael 2012 i vos desitge que passeu un bon ratet i que vos sintau a la vostra casa i a gust. En primer lloc, cal agrair la vostra presència així ara, pues sense vosaltres no faríem res i no tindria sentit l'acte d'avui. En segon terme, vull felicitar, reconèixer i agrair als meus col·laboradors, als companys i amics, al meu equip de currants que ha fet possible tot este acte i que anem a veure i a escoltar avui així. Carlos, Pepe, Eduardo, Paco, Mario, Nico, José Emilio, Sonia, Alfredo, Adrián, Cristina, també als treballadors de la sala La Donja, als funcionaris. Tinc el millor equip del món. També vull agrair l'ajuda incondicional de Pedro Tenza, de Juli Moreno, de Mosarabia Valor Romà, Joan Benet, José Ramón Lanuza, Paco Segura, Mario Vidal, Maximino Eras, Paqui Llosà, Agustí Zacarés, de la regidoria de Cultura del nostre Ajuntament, del seu regidor Pablo Ruz, entre altres, a tots, gràcies de tot cor. En este acte d'avui anem a escoltar i veure algo que serà emotiu i emocionant. Anem a recordar, admirar, honrar, reconèixer i premiar actituds, comportaments, actuacions, activitats, treballs, gestions, dedicacions, mentalitats, trajectòries i obres de persones i entitats d'Elx, local i licitanes, i del restant de la comunitat valenciana, àmbit autonòmic, regional, valencià, destacades en moltes coses, en cultura, humanisme, art, literatura, història, noves tecnologies, deport, joventut, associacionisme, seguretat ciutadana, etc. Estic referint-me a la Fundació Pasqual Ros, a Jesús Andreu, Joan Benet, la Plataforma Acció, Òscar Rueda, Luis Paredes, els premiats. Les virtuts, qualitats, bondats i característiques per les quals se'ls premia són molt variades, però destacaríem el mecenatge, patronat, la filantropia, tutela, cuidat, protecció, recolze, ajuda, col·laboració, financiació en aquests temps tan difícils, participació, altruisme, conservació, amor, passió, esforç, autosuperació, compromís, fermea, tenacitat, patiment, sofriment, lluita, cooperació, humanisme, localisme, regionalisme, tradicionalisme, vanguarda, innovació, passat, present, futur, entrega, competitivitat, professionalitat, aptitud, servici, humilitat, defensa, promoció, difusió, divulgació, art, culturització, moderació, diàleg, consens, tolerància, creativitat, originalitat, revelació, autoctonisme, positivisme, constructivisme, reconciliació, pau i dignitat. I per tant, llaors als héroes, llaors als premiats en l'àurea palma del triomf, la nostra, la il·licitana palma dorada, la del nostre diumenge de Rams, màxim fruit de la nostra palmera, arbre gloriós i triomfant. Enhorabona i felicitat. Vos ho mereixeu. A continuació, anem a veure les activitats del grup cultural il·licità que hem fet durant el període del 2011 i 2012 i que continue la festa. Moltes gràcies. L'edició actual brilla per la presència de premiats il·licitans i valencians, persones i entitats de diferents personalitats i característiques socials, literàries, culturals, juvenils, deportives, humanitàries, reivindicatives i empresarials. Uns premiats que han destacat entre 2011 i 2012 per les seues dedicació, defensa, reivindicació, actuació i activitat en pro de la cultura, l'identitat, la societat, el deport, la llengua, la literatura, tecnologies, humanisme, joventut, filantropia, patrocini, tutela i mecenatge, cultura identitària, patriòtica, valors cívics i humans,
enaltiment i fecunda producció, protecció i seguretat ciutadana, esforç i superació a nivell competitiu deportiu, joventut, innovació, etc. A continuació, el quart premiat en la Palma d'Or 2012 individual d'àmbit valencià per la seva llavor personal en la dedicació a la llengua, a l'art, literatura, festes, tradicions i cultura valencianes, per la seva defensa i pel seu enaltiment, per sa fecunda producció a l'editar llibres en valencià i castellà, com a reconeixement per el seu mèrit a l'evolucionar de castellanoparlant a valenciaparlant, pels seus innumerables premis literaris aconseguits. M'ha perdut. Pel seu bilingüisme. Pel seu bilingüisme és per al poeta, escritor, investigador, novel·lista Joan Benet. A continuació anem a veure la biografia, la vida i l'obra del premiat, un repàs o resum. No, me toca a Toni Palma d'Or de ese. No, me toca un pequeño. Oh. Mira qué bien. ¿Cuál es la cosa? Jo tinc una casa vella al poble on em vaig criar. Tinc un forcat i una rella i un lligo i una corbella que saben de treballar. És una casa que obliga a recordar als majors. Casa molt antiga que sap del gra i de l'espiga i de fred i de calor. I tinc davant el paisatge d'un poble que mira al cel portant al cor el mensatge d'una llengua que es fa imatge i és més dolça que la mel. Allí tinc un lloc propici per reviure la costum, tinc el record i l'indici d'una vida i un ofici ple de terra i ple de llum. I tinc el temps de l'escola i les llibretes semblants. Tinc el colom que revola, el morter i la cassola, i la tauleta i el banc. Allí tinc el pas primer i encara el primer desig. La flor del taronger i el joc muntat al carrer i el trinquet i el 7 i mig. I tinc davant el paisatge d'un poble que mira al cel portant al cor el mensatge d'una llengua que es fa imatge i és més dolça que la mel. Allí tinc un lloc propici per reviure la costum, tinc el record i l'indici d'una vida i un ofici ple de terra i ple de llum. I perquè la meua infància està viva en aquell lloc, ara que ho veig a distància comprenc la seva importància i em dic per dins poc a poc. Jo tinc una casa vella
parla del dia clar. Tinc el blat i la rosella i un somni entre cella i cella. Tornar al poble, tornar. I tinc davant el paisatge d'un poble que mira al cel, portant al cor el missatge d'una llengua que es fa imatge i és més dolça que la mel. Allí tinc un lloc propici per reviure la costum, tinc el record i l'indici d'una vida i un ofici ple de terra i ple de llum. Jo tinc una casa vella que em parla del dia clar, tinc el plat i la rosella i un somni entre cella i cella. Torna al poble, torna. Guitarra, un poema de Juan Benito Rodríguez Manzanares. Cuerpo sinuoso, perfecto, sensual, de marcadas curvas y suave roce que arrolla el sentimiento más cabal y te envuelve en el más profundo goce. Suave tacto que mi piel enamora y con bellas notas mi bello eriza, con la más fina y amante señora de fina calle y melena cobriza. Vibrante pasión con alma gitana, enseña y tronío de Andalucía. Mi corazón a tus pies se desgrana si en tus cuerdas suena una bulería. Guitarra que me arrullas los sentidos, cual susurro de mujer española, que de amor cautivara mis oídos y con sus labios color de amapola rozara muy suavemente los míos, cálidos, tiernos y por seguidillas cubiertos de embelezos y amoríos, entre finas notas y risas pillas. Guitarra que habites mi corazón con nostálgicas y estivales notas, desgarradas de la prima algodón, entre aureolas mágicas e ignotas. Compañera incansable mi vida, fiel amiga en mis momentos peores, cual fiel amante siempre agradecida, cubriendo mis penas solo de amores. Guitarra de largas noches en vela, deja que sea tu amigo, tu amante. Déjame ser tu amo, tu alma gemela, déjame siempre ser tu amor galante.
Hola, bon dia. Moltes gràcies a tots. Primer de tot, moltes gràcies per aquest vídeo, perquè de veritat m'ha plegat al cor. Avui és un dia de festa, evidentment, i un dia de festa per a mi especialment, per haver rebut del grup cultural il·licità Tonico Sansano Mora este guardó, este premi que és tan important per a mi, tan important per a València i tan important per a Elche. A més, si me permeteu, volia dedicar-li el premi a la meva dona, perquè ja són 20 anys, vora de 20 anys, la que està acompanyant-me en l'ombra, sense dir res, sense fer res, però sempre ahí, sempre al meu costat. I vos puc assegurar que jo ara mateix no seria qui soc si no fora per ella. Moltes gràcies a tots.